meva funció dintre del projecte de vincles és vetllar per al benestar dels gossos de treball, de teràpia, i això ho aconseguim mitjançant dues vies, una enfocada en la seva vida quotidiana i l'altra enfocada en les sessions de treball. En la seva vida quotidiana simplement utilitzem l'ensinistrament de base per aportar previsibilitat a la seva vida i per treballar les ordres bàsiques que ens permetran donar-los una bona qualitat de temps d'oci. És a dir, per exemple, poder-los deixar anar en el parc i amb la seguretat que tornaran quan els cridem. En el context de teràpia treballem, per una banda, totes les situacions que poden ser nocives o estressants pel seu benestar, com són, per exemple, terres lliscants, mals manejos o situacions noves o entorns tancats, i això ho utilitzem sobretot recuperadors emocionals, que bàsicament són joc, olfacte i espai de calma. El joc és un gran recuperador emocional per quan en una sessió succeeix una cosa imprevista, fa que aquest aprenentatge no es fixi tant i fem que el gos pugui treballar la següent sessió sense que suposi un estrès.